Sacoma acull aquest cap de setmana la segona edició del concurs nacional d'escoles de cuina. Un esdeveniment que reuneix cuiners de tota la geografia espanyola i guany també de totes les edats perquè avui de matí ha tingut lloc les semifinals per al lots i lotes d'entre 8 i 12 anys, que han hagut de fer un sàndwich d'acord amb la creativitat de cadascú. Posteriorment, els alumnes d'escoles de cuina d'arreu de l'estat han disputat la segona i tercera semifinal. A més del concurs de cuina, els assistents també han participat en tallers gastronòmics i conferències.